Una part important d'avui em sembla és que molt sovint nosaltres no imaginem, la Iolanda ha parlat d'institucions, no imaginem les institucions com a elements vius. Les institucions les trobem com a edificis, les trobem com a noms, com a organitzacions complexes en les quals entrem i sortim, però les institucions al final som nosaltres, són organismes vius. Les creem nosaltres amb l'interès o amb la intenció, no sempre acaba passant així, hi ha molts països que les institucions no són eines de progrés, però em sembla que els que estem aquí asseguts les pensem com eines de progrés, com eines de treball conjunt, com eines de construcció, és a dir, les concebem, no, em sembla que no ho podem mirar d'una altra manera, com una forma de relació entre les persones que ha de fer la vida i el futur una mica millor. És a dir, ho crec així, ho penso així, la idea pot sonar un pèl naïf, però fins i tot les coses que s'expliquen en aquest sentit de vegades poden semblar-ho i no ser-ho.